Doncs en aquesta segona jornada d'Alícia aquí a la Fira de Barcelona ens complau molt saludar l'Àngel Puertas, que és el cofundador de Senior Domo. Què tal, Àngel? Gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Molt contents de que estiguis aquí. Ets un dels premiats, Premi Talent, per una iniciativa que trobem que és meravellosa. En aquesta empresa que ara fa un moment a micro tancat em deies que ja fa 5 anys que heu llançat i esteu donant una autonomia meravellosa a la gent gran perquè pel carrer, no només a casa, puguin tenir una seguretat i puguin, si els convé, avisar a les emergències per si passa alguna cosa. Ens sembla, des del punt de vista de talent, una meravella i des del punt de vista humà, en fi, em falten paraules. Ens pots explicar una miqueta, sisplau, la idea i com ha sorgit això? Com se us va ocórrer? Sí, nosaltres, al final, som 4 cofundadors, som un equip d'enginyers, no? I vam viure una experiència personal que, per desgràcia, amb un familiar va patir la ELA, va ser un procés bastant destructiu i això ens va obrir una miqueta els ulls perquè vam buscar solucions que hi havia al mercat i, entre altres coses, vam veure que la teleassistència era encara basada en tecnologia dels 90 i vam donar-li una volta, vam deixar les feines, vam posar els nostres estalvis i vam fundar Senior Domo com una empresa que d'alguna manera tracta de replantejar els reptes d'autonomia personal ajudant a la gent gran. Quina meravella, també des del punt de vista humà, insisteixo. Quan dius tecnologia dels 90, sí. Què vols dir? I què heu fet perquè la tecnologia actual sigui la d'ara? El que és la teleassistència tradicional, al final és com una espècie de penjoll amb un botó vermell o en el canell també un botó que l'apretes quan ja normalment ha passat alguna cosa dolenta, no? Llavors s'activa com una espècie de mangiures dins de casa que parlen, no? Amb personal que té una emergència. Clar, aquest model és completament reactiu, és a dir, jo l'apreto quan ja ha passat una cosa dolenta, no funciona fora de casa, si estic molt lluny de l'altaveu no em senten i no fa pràcticament res més, no? Llavors nosaltres vam entendre una mica fent un focus group amb famílies reals que ens van ajudar a Barcelona i vam entendre una nova manera de fer teleassistència, no? Llavors hem creat un model en què la família està connectada directament a un rellotge, poden parlar a través del rellotge, el rellotge és autònom, superfàcil de fer servir, està constantment supervisant el moviment, les caigudes, si es mou, si no es mou, sap els hàbits de la persona que el porta, supervisa el polze, la tensió, la ubicació inclús, i ha suposat un gran canvi per moltes famílies. M'ho puc imaginar, i això, que estrany que no se li hagués acudit a algú abans, no? No, tot just vam començar en un moment en el que el mercat està començant a absorbir wearables, no? Al final tothom té un wearable actualment, però en el nicho de la gent gran era encara, potser quan vam començar nosaltres, finals de 2018, no era gaire comú. Ara sí que comencen a aparèixer iniciatives similars a la nostra i és molt bo, perquè vol dir que nosaltres vam començar una miqueta abans, però és molt positiu, perquè al final és una necessitat real que està confirmada i que hi ha moltíssima gent. Només a l'estat espanyol hi ha 5 milions de persones que viuen soles, persones grans. Per tant, aquesta és la potencialitat de mercat que té aquesta qüestió que heu fet. Escolta, i des del punt de vista tecnològic, sempre associem, potser per error, que a la gent gran li costa més o li fa més respecte abordar o interactuar amb la tecnologia. Sí. Heu detectat que aquest sigui un problema o creieu que la gent gran no té cap problema en absolut per fer servir aquest instrument? El que hem fet des de l'equip de producte, involucrar directament a les famílies i a la gent gran, als fills, no? Llavors nosaltres tenim dues parts en el producte. D'una banda, el wearable, que el fa servir la persona usuària, ha de ser molt fàcil, superfàcil de fer servir, en realitat no han de fer res, pràcticament només carregar-lo. I el dispositiu és capaç d'interactuar amb la persona, despenja sol, és molt fàcil de fer servir. I d'altra banda tenim la part més avançada, que és l'aplicació mòbil, el sistema de trucades intel·ligent, etc., que aquí sí que la família, que és un target més digital, no? És completament diferent, no? Llavors tenim aquesta doble vessant d'un món analògic i un món digital que a nivell de producte ha sigut un repte fer-ho que s'entengui, no? I tinc entès que ja podeu presumir de localitats on hi ha un èxit consolidat del producte. Ens pots explicar una miqueta aquests casos d'èxit d'aplicació directa on la cosa ha funcionat, que ja sabeu que ha funcionat bé? Sí, nosaltres vam començar principalment amb venda directa a Barcelona, un nucli molt controlat per veure que tot anés bé, però ara, avui dia, ja estem donant servei a més de 5.000 famílies a Espanya, Itàlia i França, no? Sempre vam començar més amb venda directa,
directe, no? Les famílies directament ens contractaven, però des de fa un any i pico ja estem col·laborant amb ajuntaments o empreses, entitats relacionades amb la gent gran que ens estan contractant, no? Llavors, cada vegada aquesta part està creixent més, de fet està creixent més que la part de particulars ara mateix, i és on principalment estem posant més foc, potser. Creus que hi ha mercat o possibilitat, o en absolut, de treballar-ho amb l'administració també? Sí, de fet el gruix del volum de teleassistència ve més per l'administració pública que no pas pel sector privat, però sí que és cert que per nosaltres era més fàcil de començar per final directament amb les famílies, i és bo perquè a nivell de l'equip de producte tens tracte directe amb l'usuari final, pots parlar, millorar el producte molt més ràpid que si ho fas amb intermediaris de per mig. Esclar. Escolta, m'has explicat, com hem dit al principi, que ja fa 5 anys que esteu en marxa, que vau ser 4 fundadors, també m'has dit que esteu a l'àrea de Barcelona activa treballant inicialment, des del punt de vista logístic. Teniu nous reptes i al cap? Voleu primer consolidar aquest? Com visualitzes el futur a curt termini? Sí, nosaltres estem diversificant, no? O sigui, al final, ara està clar que el rellotge funciona bé, que estem en una solució que és relativament madura ja, o sigui, ja portem 4 versions, però sí que hi ha part del nostre pressupost que l'invertim en I+D, no? Llavors estem explorant 2 noves productes o línies de servei, una relacionada amb la salut i una altra més amb la part de soledat no desitjada, no? De com connectar la persona que està a casa més aïllada amb el seu entorn, serveis, socialització, etc. No? Llavors són 2 productes que possiblement a finals d'any ja tindrem un producte pilotable en el mercat i esperem poder llançar-lo més en massa com a la solució que tenim ara. O sigui, seria de les mateixes característiques físiques, també un instrument que es pugui connectar a través de rellotge? Correcte, són 2 dispositius diferents, però molt complementaris i que ajudaran bastant a la família en altres situacions. Tens coneixement que això o una cosa similar existeixi a altres llocs, a altres països? O és una cosa que... Sí, de fet nosaltres parlem molt amb les famílies i el feedback que ens donen és que és el segon pain més gran que tenen, no? Llavors hem d'incidir directament per ajudar. O sigui, Sou, per tant, Àngel, una demostració del talent que aquest país produeix i aplicat a la societat. Per tant, aquest Premi Talent no se m'acut una millor manera de recompensar-ho des d'aquesta nostra possibilitat i fa que, suposo, també sigui una satisfacció veure com la vostra feina canvia vides, literalment. Sí, bueno, és una de les... Jo crec que és la principal motivació de tot l'equip. O sigui, al final, tothom té un sou, no? Té una il·lusió, té unes ganes de progressió, de carrera professional, però quan arriba una ressenya de que ha salvat una vida, quan una família t'envia un WhatsApp i et diu que la seva mare s'havia perdut i l'has trobat en temps rècord i l'han pogut evitar d'un atropellament o que estigui perduda molt de temps o una caiguda, doncs, bueno, això és un extra d'energia, d'il·lusió, que des de la part fundadora fins a l'última persona que ha entrat ha calat i jo crec que ens ajuda molt a avançar amb molta més il·lusió. L'Àngel Puertas és el cofundador de Seniordomo, està canviant vides, ell i el seu equip, i el talent que aflora de la vostra feina ens fa molt feliços i poder-lo fer aflorar també en aquest ICE 2024, on veiem tantes coses que passen, que ràpid va el món, i on veiem que el talent català està també present i ens ajuda a tots a ser millors persones, que al final és el més important. Moltes gràcies, Àngel, per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies, Molta Xavier. sort per les noves iniciatives i endavant. Molt bé, moltes gràcies, Xavier.